Un raid és una cursa de resistència en el qual està dividit en diferents fases i els cavalls han d'anar fent un recorregut i superant uns controls veterinaris. Pot ser de diferents quilòmetres segons la categoria a la que corris i normalment sempre es divideix per fases, que normalment solen ser entre 20 i uns 40 quilòmetres. Durant aquestes fases els cavalls corren per un circuit marcat i tenen unes assistències que van amb cotxes a uns punts on poden trobar els cavalls i els hi fan punts d'assistència on els hi donen aigua, vitamines, electrolits i una mica el genet perquè refrigeri. I depèn dels quilòmetres que tingui el raid, fem més o menys fases. Al final de cada fase passem uns controls veterinaris on el veterinari valora si el cavall està bé per poder continuar o no continuar la cursa. En aquests controls es miren les pulsacions, el metabolisme i un trot. I ells jutgen si poden continuar o no poden continuar. Un raid és resistència i sobretot compenetració amb el cavall i entendre en quins moments pots apretar i quins moments no. Saber realment quan pots córrer i quan no. Penso que és molt important que el genet controli el cavall i que el coneixi al 100% de com funciona. És a dir, tu a vegades pots muntar un cavall que et penses que va superbé i realment no és així, o al revés, penses que el cavall no està del tot bé i realment aquell cavall és així. Per tant, penso que és molt important l'entrenament, tant l'entrenament del cavall com l'entrenament del genet. És molta constància, entrenament dia a dia, conèixer-lo, segons la categoria del raid que fas, doncs has de dedicar unes hores en el cavall, a fer-li uns entrenos constants i dia a dia anar-lo preparant per poder arribar fins aquí. Sí, és un esport de molta estratègia i molt sacrifici. A veure, en categories bàsiques, molta estratègia no, perquè anem a velocitat controlada i no podem fer més d'una velocitat. Però quan ja estem a aquests nivells, els nivells de 90, els nivells de 120 o de 160, l'estratègia és molt important. Sobretot és una vegada estàs ficada dins de la competició, els moments més durs per mi és una vegada quan entrem en el control veterinari, ja que és tensió i molts nervis. Durante la prueba se establecen diferentes controles dependiendo de la longitud de la distancia de la prueba de ese día. Se llaman fases en las cuales se divide la longitud total del recorrido y en cada una de estas fases hay un control obligatorio veterinario. Se llama normalmente VetGate y envuelve dos tipos de controles fundamentales. Uno de tipo metabólico para asegurarnos que la salud del caballo no está perjudicada o no se ha deteriorado durante el ejercicio y otro un control de cojeras, que es uno de los más problemáticos siempre, y donde se evidencia que el caballo está sano todavía como para seguir compitiendo en la siguiente fase. Este control de cojeras es un control especialmente complicado porque se busca que el caballo esté sin dolor, sin manifestaciones de cojera o de interferencia en su movimiento que le permita competir con normalidad y sin riesgo. Penso que tenim una molt bona cantera. A més, crec que tots els que pugen des de baix, els seus germans, pares, familiars, ja han estat en el món del raid i crec que sí, que sense cap mena de dubte. Hi ha molta afició i els cavalls que hi ha, doncs, realment són els millors que hi ha a Espanya.